Bé, des del bàndol del Diable i de la Revolució, i de Cubazuela del Nord, també, segurament, faré una intervenció molt similar a la que fem sempre als inicis del cicle pressupostari. Jo me l'havia preparat separada, conjunta, però la separaré. Crec que no era massa difícil llegir tot seguit les dues, com hem fet altres vegades, però vaja, és igual, és una xorrada. Nosaltres ens abstindrem, com fem sempre, tant al pressupost com a les ordenances, pel fet que seran les properes setmanes on en parlarem. De fet, havíem quedat amb el Damià per parlar del tema, però la conjuntura política nacional no ens va deixar parlar-ne i, per tant, seran les properes setmanes on farem les nostres propostes. Propostes que aniran a la línia de les que hem fet sempre, perquè, al nostre entendre, malgrat totes les mancances i limitacions legals supramunicipals, les ordenances han de servir per garantir els serveis socials i les necessitats bàsiques de la població. No podem fer-ho efectiu al 100%, malauradament, amb les ordenances fiscals a nivell municipal, però es poden fer coses interessants. Nosaltres, amb una cosa amb la qual segur que no ens posem d'acord, tenim el tema del tipus impositiu de l'IBI. El darrer, si va ser el pressupost de l'any passat, com que sempre parlàvem de percentatges quan es puja l'IBI i al final no es tradueix mai en números que la gent pugui entendre, nosaltres vam fer una comparativa i vam veure que en el fons suposava 2 euros més al mes, 1,5 euros, 2 euros al mes, per qui pagava més IBI. Hi ha una pujada del 2,16 que va ser la rebaixa de l'última vegada. Nosaltres pensem, per tant, que amb una pujada de l'IBI, evidentment compensada amb bonificacions pels col·lectius que tenen més dificultats, com es fa d'altra banda les ordenances, guanyaríem tots. Perquè deixar de prendre un cafè amb llet o comprar un diari, bueno, diaris ja no perquè no en compra ningú, però un cop al mes, doncs, no ens suposa un gran esforç, en canvi, ens permetria fer bastantes coses. Quines coses, per exemple? Nosaltres anem bastant de cara al tema de l'habitatge, que per nosaltres és el tema i està compartit, crec que, per la majoria de grups. En aquest sentit, volem dir una cosa que jo crec que és molt positiva a les ordenances i és aquesta bonificació a l'impost de construccions. Crec que això són coses palpables i de debò em va recordar quan Can Calop, amb Slaquera, no?, que volíem redinamitzar-lo i es va fer una exempció de l'IAE, una bonificació molt gran que al final acaba sent una exempció. No? Això són polítiques decidides per fer aquesta qüestió, veurem quin impacte tenen. En tot cas, nosaltres pensem que no serà suficient ni això ni els 2 milions d'euros que van per una nova promoció de Jeroni Pujades. Creiem que està molt bé que es faci, creiem que almenys tradueix en fets algunes de les intencions que s'han anat dient des del govern, per això ho valorem positivament, però creiem que amb un increment petit del tipus impositiu de l'IBI, que mirarem de quantificar i fer una proposta concreta, podríem recaptar molt més amb un impacte mínim per la ciutadania i podríem fer, per exemple, en comptes d'una promoció, podríem fer 2 promocions per any d'habitatge de protecció oficial, que creiem que és el més important que té la nostra ciutat. L'eslògan de que ningú més hagi de marxar de Sant Cugat i qui ha marxat pugui tornar, doncs creiem que s'ha de fer efectiu. A part d'aquesta qüestió del tipus impositiu de l'IBI, evidentment, bé, mirarem quines propostes podem fer en les altres bonificacions. També hi ha qüestions ideològiques de sempre, com el tema de les famílies nombroses, que bueno, nosaltres creiem que aquesta qüestió, com totes les altres, està regida únicament i exclusiva pel nivell de renda i no per altres consideracions, perquè evidentment hi haurà famílies nombroses que requereixen moltes ajudes i famílies nombroses que no. I famílies nombroses que poden pagar molt més IBI, per exemple, no? Bé, anava a parlar dels pressupostos, m'esperaré després. En tot cas, nosaltres ens abstindrem, farem aquestes propostes. Estic totalment convençut que amb l'IBI no ens posarem d'acord, però vull aportar números, per això ho vaig fer l'última vegada i aquesta vegada perquè crec que haurem de fer una reflexió. Per, bueno, mira això, si estem disposats com a ciutat, assumir una mica més la butxaca amb una quantitat molt petita i en canvi poder afrontar despeses que són cabdals per la ciutat, al nostre entendre, com a mínim. Gràcies. De moment ens abstindrem.